El futur del país, n'estem convençuts d'això, passa per la reindustrialització. Aquest és un objectiu cabdal d'aquest departament i del conjunt del govern, la reindustrialització del país. Volem una indústria catalana més competitiva, que inverteixi en innovació, que incorpori els avenços tecnològics vinculats a la digitalització i que estigui orientada als reptes col·lectius de la societat en formes de producció respectuoses amb el medi ambient i que transiti, finalment, cap a una economia verda i circular i que tingui major equilibri de gènere.